La primera cosa que voldria comentar és que el dimecres, quan repassava la premsa, vaig dubtar de si jo havia estat present o no en la Comissió de Progrés Humà, perquè a la premsa apareixien declaracions i valoracions que teòricament s'havien vertit allí per part d'alguns companys de comissió, cosa que els assegure no era certa. Serà així, en aquest ple, on ens pronunciarem totes i tots i on oficialment fixarem la posició. Perquè sols a una reunió ha estat convocat Compromís i, com bé dia la senyora Albert, tots els grups de l'oposició per parlar del tema. I després d'ahir, les reunions van ser bilaterals, bilaterals entre el Partit Popular i el Partit Socialista. Quan aquesta regidora instà al senyor Domínguez a obrir la participació a la resta de grups, em va contestar que per a què si no anàvem a posar-nos d'acord, i efectivament tenia raó. La filosofia de l'ordenança no l'hem compartida mai. El tema que ens ocupa no és el de la legalització o no de la prostitució, perquè això no és competència d'aquesta institució, és un altre. És el d'una ordenança municipal sobre actuacions en espais públics i, efectivament, l'espai públic pertany a tota la ciutadania i ha de ser tota la ciutadania qui consensue com s'ha de fer servir. La normativa de la qual es ve parlant des de ja fa quasi 2 anys i que es plasmarà amb l'aprovació probablement de l'ordenança que avui vostès, senyores i senyors del Partit Popular i del Partit Socialista, votaran, és, al nostre entendre, en primer lloc, completament innecessària i inútil, perquè no resoldrà el problema. Ordenances fins i tot més restrictives que les aplicades a ciutats com ara Madrid o Barcelona s'han manifestat completament inútils per a la resolució del problema. El fenomen continua vigent. L'existència d'ordenances el que sí ha demostrat és que fa més difícil la vida de les persones que exerceixen la prostitució, les fa més vulnerables, les invisibilitza, les desplaça a altres zones de la ciutat. Podran ser víctimes de més agressions, ja que no tindran la cobertura del barri. El barri les protegeix. Les exposarà més a xulos i a proxenetes, però no resoldrà el problema de fons. En un primer moment, potser davant la pressió policial, la situació aparentment millorarà, però a la llarga tornarem a parlar del barri de Belluters. En segon lloc, està redactada en un llenguatge, i això és molt important, completament antic i profundament reaccionari, poc connectat amb les dones i la vida del segle XXI, amb una pàtina de moralina que no compartim. I recorda en el seu redactat, efectivament, com deia la representant de l'Associació del Palleter, a la ignominiosa llei de vagos y maleantes. Frases com ara «se prohíben las conductas que, bajo apariencia de prostitución, obstaculicen o impidan el libre tránsito de los ciudadanos por los espacios públicos». Bajo apariencia de prostitución, i qui marcarà què és l'apariència? L'edat, el sexe, la formació, les creences, els gustos estètics de la gent que vaig a sancionar? Pensem que aquesta ordenança no compleix les premisses de claredat i concreció, que són les dues característiques de qualsevol codi que marque unes normes de funcionament del tipus que siga. Entrant en el contingut de l'ordenança, vostès, senyors del Partit Popular i del Partit Socialista, diuen que no sanciona les dones, però a l'articulat es diu que les dones estaran cometent una infracció si ofereixen serveis sexuals i, en conseqüència, un o una agent de l'autoritat les podrà sancionar per desobediència si no atenen a les seues ordres d'abandonar l'activitat. Qui diga que les dones no seran sancionades menteix, li agrade o no. De moment hem parlat només de seguretat, de sancionar, de policia, de multes, perquè l'ordenança no parla de formació, reinserció, sanitat, ocupació. És merament punitiva i, sobretot, és fonamentalment poc participativa. No ha escoltat ni de lluny totes les veus, fins i tot les veus
de col·lectius, associacions i organitzacions que estan treballant al barri i que tenen relació, i ens consta, molt fluida amb la regidoria de Benestar Social. Aquestes entitats... Señora Castillo, por favor, le ruego concluya que han superado su tiempo. Aquestes entitats s'han manifestat majoritàriament en contra. Pensem que la regidoria està treballant amb aquestes associacions i que aquesta línia de treball és la que hauria d'haver imperat en la redacció de l'ordenança. Moltes gràcies. Muchas gracias. Jo no sé, senyor Domínguez, si en Compromís tenim un trauma. El que som és polièdrics, igual som agnòstics, ateos, antisistema, som de tot. De tota manera, això no és l'important en aquest debat. En aquest debat, l'important és una altra cosa. Anem a veure. Així estem parlant de l'ordenació i de l'ús de l'espai públic. No anem a parlar de prostitució, de l'abolició de la prostitució i tal. Este no és el foro. Nosaltres plantegem que hem de regular aquest ús de l'espai públic perquè el barri de Belluters és un barri deteriorat, profundament deteriorat, falto d'inversions, on se produeix prostitució en el carrer perquè les dones que ho exerceixen són dones que són pobres. No hi ha prostitució en el carrer, en els barris de l'Eixample de València o de les zones més adinerades de València. Per tant, aquest barri el que necessita no és més ordenança policial i més repressió, necessita inversions alternatives, uns altres usos, i probablement quan això passe la prostitució al carrer disminuirà. Les dones que estan en aquest barri de Belluters exercint la prostitució se'ls ha de donar alternatives, no agobiar-les i posar-les multes i invisibilitzar-les perquè siguin més vulnerables. Nosaltres pensem que s'ha perdut una ocasió magnífica de fer una reflexió i, efectivament, senyors de l'associació El Palleter, tenen vostès tota la raó, no sé si estan o han marxat ja, tenen tota la raó. Hi ha un problema i aquest problema i l'alternativa al problema nosaltres la presentem en un punt que se debatrà a continuació, on plantegem mesures educatives, d'inversió, sanitàries i de tot tipus. Moltes gràcies.